Hola, famílies. Bueno, com veieu, avui és una ubicació un tant diferent en els vídeos que durant els últims mesos he anat fent i els que seguiu una mica a l'Instagram i al YouTube doncs heu pogut estar una mica al corrent i anar veient. I avui estic dic estic perquè estic jo sol, al de Barro Dojo, que és l'espai on intento desenvolupar tot el tema de les arts marcials. Com veieu, hi ha decoració d'arts marcials i juntament amb un company i, i també és, diguem-ne, l'espai on diguem-ne tot el tema de gossos que tingui a veure amb formacions, xerrades, etc., és on l'he començat a desenvolupar i on al llarg d'aquest 2025, i espero que molt més enllà, doncs es continuï desenvolupant i aportant aspectes positius tant a gossos com a famílies i alhora doncs, una mica fent comunitat i a la societat, per tant, no? Llavors, gossos i arts marcials tenen molt més en comú del que ens pensem. Ja parlarem un altre vídeo que sigui més específic, però bueno, sí que volia una mica, doncs això, donar-vos les gràcies per aquest 2024, que sens dubte, tant pel dojo, per aquí, pel de Barro Dojo, com pel tema dels gossos ha sigut un bon any. I bueno, doncs, diguem-ne que aquest projecte del dojo i combinar les dues passions, gossos, educació canina i arts marcials, m'ha donat l'opció de poder oferir i treballar més coses i anar desenvolupant altres projectes que en aquest 2025 doncs, començareu a veure. I bueno, ja ha sigut un 2024, doncs, ostres, doncs hem començat a fer formacions, xerrades benèfiques que beneficien aquella protectora o refugi que col·labori amb aquella xerrada. Formacions per a famílies i persones que convisquin amb gossos i que aniran molt més enllà de les típiques formacions que poder estan més centrades en les problemàtiques dels gossos i d'aquest 2025 que en qüestió d'hores entrarem, doncs, hi haurà formacions, diguem-ne, molt interessants i que aportaran com a mínim coses noves que ajudaran molt a famílies i a gossos. I bueno, això, volia acomiadar-me d'aquest 2024, donar-vos un missatge de gratitud, de gràcies, per aquest acompanyament que m'heu fet des de les famílies del Guet com d'altres persones i famílies que aneu seguint el treball a l'Instagram o al YouTube o altres xarxes socials, els articles que vaig escrivint en el social.cat i això, i donar-vos les gràcies i animar-vos a continuar, diguem-ne, durant aquest 2025 seguint tota la feina que faig, perquè hi haurà novetats que aportaran molts beneficis als gossos i a les seves famílies. I en quant a les arts marcials, doncs una mica igual. Vale? Hi haurà novetats, hi haurà tallers, hi haurà formacions, hi haurà històries que la idea és, doncs això, aportar una perspectiva que ajudi a les persones doncs, al final a viure millor, a sentir-se millor, a autodesenvolupar-se a través d'una de les vies que són les arts marcials i que ens poden donar moltes coses positives, moltíssimes, i que malauradament doncs, estan com una mica oblidades o minoritzades, etc. I que realment és un element, un espai que ens pot
ajuda molt al nostre autodesenvolupament i a conèixer cultures noves, diferents, filosofies, pensaments, etc. Per tant, gràcies per aquest 2024 i us animo a seguir què estarem fent aquest 2025 i felicitar-vos l'any i donar-vos una mica doncs, els meus millors desitjos i desitjar-vos un feliç 2025 que segur que anirà molt millor que aquest 2024. Moltes gràcies i fins aviat.